Amb Electromoder Hogar som els teus experts en electrodomèstics, televisors, neveres, microones... Troba'ns al carrer Barranc dels Caputxins 14 a Tortosa. Aquest 2022 tornem a fer una nova edició en motiu de que al mes de febrer no ens van deixar fer el que és el circuit habitual del Canicross de la Ràpita per motius d'un ave que està en protegida aquí al Montsià. Per això, abans que arribi aquesta ave protegida, volíem fer el Canicross per poder fer el que és el circuit habitual del Canicross de tota la vida d'aquí de la Ràpita, que és un circuit de 9,4 quilòmetres, entre 310 de desnivell, amb unes vistes espectaculars, una cursa superràpida i que podeu disfrutar el diumenge 4 de desembre. Tenim les inscripcions obertes fins al divendres i dic, doncs, que entra en l'inscripció l'entrepà, la bossa del corredor, l'assegurança i, bueno, us podeu deixar allà al pavelló municipal i, bueno, que venim a disfrutar. Tenim també canicross infantil i caminata popular.